Són les restes d'una embarcació de transport medieval que es van trobar als anys 90 al Baix Llobregat. El Museu Marítim està treballant per muntar aquest vaixell arqueològic anomenat Sorres 10. Identificar peça per peça, unir els fragments perquè estava molt fragmentada i col·locar-la al seu lloc definitiu. No es farà una reconstrucció il·lusionista, sinó seguirà un criteri arqueològic que seria exposar les peces que realment existeixen. A més d'aquesta embarcació de mitjans del segle XIV, el museu està treballant en la recuperació de la fragata Barcelona i d'una barca de pesca dels anys 20. En tots els casos, les feines es fan de cara al públic. Descobreixes allò, la part secreta dels museus, que jo penso que sempre té gràcia. Veus una cosa que, ostres, no havies pensat mai, que perquè tu veixis aquesta peça hi ha un munt de gent, de professionals que estan treballant. El fet de poder veure com es treballa, poder fer-te preguntes, això és interessantíssim. Consciencies al ciutadà de quina feina fer. Les 3 embarcacions han d'estar enllestides al novembre vinent. Formaran part de la nova exposició permanent del Museu Marítim. Amb aquesta mostra es donarà per acabada la reforma de l'equipament.